Per segona temporada compartim taula amb alcaldes a l'espai dels tertulians ocasionals del Manès de Viure. Ho fem escoltant i contraposant les impressions d'alcaldes i alcaldesses de municipis mitjans i petits del país. El valor de la política de proximitat, aquella que percep de manera més directa el relat dels ciutadans. Són sensibilitats i opcions polítiques distants, diverses, on la realitat, el dia a dia, acaba convertint-los en col·laboradors que treballen conjuntament per acabar assolint objectius comuns. Carme Parres, molt bon dia. Molt bon dia, Jordi. Avui qui ens acompanya? Avui ens acompanya en Josep Monràs, alcalde de Mollet del Vallès, un municipi del Vallès Oriental amb una població de 52.000 habitants. Està ubicat al centre de la Plana Vallesana. Josep Monràs és llicenciat en Psicologia, va exercir la docència fins que l'any 92 va dirigir l'equip de la subseu olímpica Mollet 92, alcalde pel Partit dels Socialistes de Catalunya des de gener de 2004. Al maig de 2011 fou reelegit per tercera vegada consecutiva. I des de llavors governa amb Convergència i Unió com a fruit d'un pacte estable de govern i compagina les seves funcions d'alcalde amb diverses responsabilitats en el món de l'esport. Prioritats per a aquest mandat: generar ocupació impulsant l'activitat econòmica, a la voluntat de generar projectes més enllà de l'àmbit local i mantenir sobretot els serveis públics que ofereix el municipi. També ens acompanya Oriol Junqueras, alcalde de Sant Vicenç dels Horts, amb 28.000 habitants. El municipi es troba a l'àrea metropolitana de Barcelona, a la comarca del Baix Llobregat, que està situat a la riba dreta del riu. Oriol Junqueras va néixer al barri de Sant Andreu de Palomar, a Barcelona, però quan tenia 2 anys es va traslladar a viure a Sant Vicent dels Horts. És llicenciat en Història Moderna i Contemporània i doctor en Història del Pensament Econòmic. Va accedir a l'alcaldia de Sant Vicenç el juny del 2011, encapçalant la candidatura Junts per Sant Vicenç i gràcies a una coalició amb Convergència i Iniciativa per Catalunya. Entre els projectes més destacats de l'actual mandat figuren obres de millora a diferents equipaments municipals, així com intervencions al riu i al camí de Ribera. I finalment avui comparteix condició de tertulià ocasional també del Maneres de Viure l'alcalde de Mataró, Joan Mora. Mataró té 124.000 habitants i és capital del Maresme, una ciutat viva amb un patrimoni cultural important. Situada entre el mar i la serralada litoral, gaudeix d'una situació geogràfica privilegiada. L'alcalde de Mataró va néixer a la veïna Arenys de Mar i professionalment prové del món informàtic. Milita Convergència Democràtica de Catalunya des de l'any 90. És alcalde des de juny de 2011 i governa en minoria amb pactes puntuals amb el Partit dels Socialistes, en qui va treure el mateix nombre de regidors. Entre els objectius del seu mandat hi ha el sanejament de les arques municipals i potenciar el Tecnocampus, una zona universitària amb un viver d'empreses i microempreses molt potent. I en aquest punt volem saludar també els companys de Sant Vicent Ràdio, el 90.2, de Ràdio Mollet, el 96.3 i de Mataró Ràdio, el 89.3. Una setmana històrica, la que hem viscut amb la declaració de sobirania pel dret a decidir que aprovava el Parlament de Catalunya, una setmana que mereix una primera valoració per part dels nostres convidats avui. Volem dotar el nostre país de les millors eines possibles i l'experiència i l'evidència internacional també ens ensenya que les millors eines possibles són les eines pròpies d'un estat. Per això el Parlament de Catalunya aquesta setmana ha volgut fer una passa decidida per permetre als ciutadans de Catalunya decidir el seu futur i, si ho creuen oportú, dotar-se d'aquestes millors eines que són les eines d'un estat, precisament per intentar ajudar a resoldre els molts problemes que tenen els nostres conciutadans, atès que és evident que l'estat espanyol no ho fa. Senyor Mora. Efectivament, aquesta és una mica la realitat, perquè al final els alcaldes acabem coincidint sempre. Segurament és perquè ens truquen a la porta les necessitats diàries dels nostres conciutadans i conciutadanes, no? Avui ser alcalde és una mica frustrant, no? Perquè sents una mica la impotència de que ja no pots ajudar a tothom, com potser semblava que es podia fer abans, però en canvi tens la necessitat imperiosa i vital de reinventar-te contínuament i trobar solucions per animar una mica aquesta situació, no? I això és el que estem cada dia, en ser molt transparents, en no dir-li a la gent que ens en sortirem sense sacrificis i sense esforç i que ens en sortirem uns contra els altres, que segur que no. És a dir, l'única manera en què ens en sortirem serà tots junts, oblidant-nos de les velles formes de governs i oposicions, de treballar d'una forma coordinada i consensuada, perquè hi ha moltíssima gent que espera de nosaltres que puguem trobar sortides en aquesta situació, que no és senzilla. I en l'àmbit nacional, molt probablement és on podem trobar-les, aquesta situació, perquè el país, Catalunya en general, ha madurat i d'alguna forma bé, ens hem fet grans i avui ningú entén que hi pugui haver-hi algú que t'administri com si fossis un nen petit i tu el que tens ganes és de que els diners que tu guanyes amb el teu esforç
doncs els puguis distribuir com a tu et sembli millor, i si creus que has de ser solidari, que ho som, i ho som molt els catalans i catalanes, amb qui ho hagin de ser, amb la resta d'estat en aquests moments que ens aconvoia, o amb la resta del món, amb la cooperació internacional, que també se'n fa molta i bona des d'aquest país, doncs s'hagi de fer. Però primer de tot, nosaltres tenim moltes necessitats que amb el sacrifici i l'esforç dels catalans i les catalanes ens en podríem sortir, i en canvi hi ha algú que durant masses anys i sense voler-nos entendre ens ha portat en un carreró sense sortida, que és el que estem avui. I el problema de Catalunya, sempre dic que ja no és no tenir un estat, sinó que és tenir-ne un en contra. I precisament aquesta és la situació que avui doncs, hem encetat, i per això aquesta setmana doncs, aquells que ens sentim doncs, que portem molts anys amb aquesta feina, ens sentim especialment orgullosos d'haver donat un pas endavant, i sense excloure ningú, perquè estic convençut de que necessitem pujar en aquest projecte a moltíssima gent per construir un estat que sigui el que de veritat tots ens hi puguem sentir identificats. I aquest estat ha de ser un estat que sigui generós, que sigui viable, que tothom s'hi senti de gust, que sigui una veritable meritocràcia, que sigui un estat transparent, que elimini totes aquestes accions de corrupció i totes aquestes coses que estan sortint en aquests moments. És a dir, si hem de fer una còpia del que és avui l'estat espanyol, segurament no ens seguirà el país. Si aconseguim il·lusionar-lo amb un projecte nou, amb un projecte que de veritat sigui un estat modern, estic convençut de que, com que acabarà buscant la prosperitat per la nostra gent, doncs, pels ciutadans i ciutadanes de cadascun dels pobles, estic parlant doncs, de Mollet, de Sant Vicenç dels Horts, de Mataró, però de tot Catalunya, sense oblidar-nos a ningú, hagi nascut on hagi nascut, doncs aquest projecte serà un projecte guanyador. Quant de temps hi trigarem per arribar-hi? No ho sé, però hem de fer molta pedagogia, i entre els partits hem de discutir menys i treballar més. Caldrà molta autocrítica per assolir una mica aquest panorama de futur que perfilava. Deia una cosa l'alcalde de Mataró, el senyor Joan Mora, que m'agradaria que valoressin també l'alcalde de Sant Vicenç dels Horts i de Mollet del Vallès. Aquesta idea de que avui ser alcalde és una mica frustrant. Sí, és frustrant per molts motius. Alguns d'ells els ha explicat l'alcalde de Mataró. Frustrant perquè nosaltres no ens trobem números estadístics a les nostres ciutats. Ens trobem el senyor Josep, la senyora Maria, els seus fills, els seus nets. Són persones que els toques, que parles amb ells, que te'ls trobes als carrers, a les places, i on la seva principal preocupació, primera preocupació, és el que abans esmentava, és trobar feina. Perquè trobant feina tens la independència, tens l'autonomia de realitzar-te com a persona i col·lectivament. I aquest és un problema que tenim a les nostres ciutats i, per descomptat, al nostre país. I, per tant, aquesta és la resposta que a vegades no tenim els instruments per poder-los donar. Però, a més, amb un altre efecte pervers, és que això ens fa créixer d'una manera il·limitada tots els nostres serveis socials. Perquè des d'allà podem donar algunes ajudes, probablement no per trobar feina, però sí per, com a mínim, contenir aquest número de persones que ens demanen bosses d'aliments que estan als menjadors socials, que tenen que pagar un lloguer perquè tenen problemes de pagar el seu habitatge, que tenen que pagar la llum i l'aigua, o que tenen que pagar el menjador dels seus fills perquè puguin menjar un plat calent al dia. I per tant jo crec que ens trobem amb aquesta frustració, com deia l'alcalde de Mataró, perquè no tenim totes les eines. Però a més de no tenir totes les eines, insisteixo, jo avui no voldré entrar voluntàriament al debat nacional. Estic com a alcalde. I per tant tots legítimament tenim el nostre model d'estat. Però aquí vull parlar del model municipal. Un model municipal que s'ha construït per la voluntat dels alcaldes i alcaldesses de totes les formacions polítiques per donar uns serveis de qualitat i de proximitat als nostres ciutadans. Que hem tingut recolzament que s'ha anat retallant contínuament per part de la Generalitat de Catalunya i per part del govern de l'Estat. Però els nostres ciutadans ens demanen més. Legítimament ens demanen més. I a vegades tenim aquest neguit de no poder-los donar més perquè estem també ofegats. Ofegats de la deuta d'altres administracions i ofegats per lleis que ens implanten en els nostres municipis, que no en som responsables i que en canvi estem lluitant a contracorrent per donar els serveis que necessiten els nostres ciutadans. Jo crec que aquest precepte, segurament amb tots els matisos que vulgueu, és compartit per tots i cadascun dels alcaldes de totes les formacions polítiques. Junqueras? I tant. I tant, i tant, i tant. Els ajuntaments cada vegada tenim menys ingressos, per moltes raons. Una, perquè
s'ha aturat l'activitat econòmica, bona part dels ingressos dels ajuntaments derivaven del sector de la construcció i això s'ha acabat, per tant aquests ingressos no hi són. Els ajuntaments tenim menys ingressos perquè les transferències que arriben d'administracions supramunicipals cada vegada són més limitats. En el cas de la Generalitat de Catalunya, entre altres raons, perquè l'estat espanyol no paga allò que deu a la Generalitat de Catalunya i per tant la Generalitat de Catalunya no té diners per pagar allò que deu ella mateixa, diguem-ne. Els ajuntaments tenim cada vegada menys ingressos perquè les transferències directes que l'estat espanyol ens envia després de cobrar els impostos als nostres propis ciutadans cada vegada es redueixen més i fins i tot en situacions absurdes, com per exemple que ens retinguin bestretes que el propi estat espanyol va calcular malament l'any 2008 o 2009 i que ara aquests diners ens els retenen i no arriben a les nostres arques per ajudar els nostres conciutadans quan nosaltres no som en absolut responsables d'aquest error que va cometre l'estat espanyol en aquest cas. Per tant, els ajuntaments cada vegada tenim menys ingressos i al mateix temps, com deia ara l'alcalde de Mollet, també cada vegada hem d'afrontar més necessitats socials, perquè, esclar, cada vegada hi ha més aturats, cada vegada hi ha més gent que no pot arribar a final de mes, que no pot pagar el lloguer, que no pot pagar l'hipoteca, que no pot pagar els menjadors dels seus fills, que no pot pagar escoles bressol, que no pot pagar la llum i l'aigua i que, per tant, van als serveis municipals, que venen al banc dels aliments i que demanen ajuda o que demanen ajuda per trobar feina quan resulta que els ajuntaments no tenim instruments per generar llocs de treball. És més, els pocs que podíem haver tingut, els darrers decrets d'estabilitat pressupostària i la interpretació d'aquests decrets que fa el govern espanyol són cada vegada més restrictius i cada vegada ens deixen amb menys possibilitats. Jo no sé com ho viuen els dos companys que tinc aquí a la taula, però gairebé segur que ho viuen com jo. Els divendres, reunits amb Junta de Govern, nosaltres reunim Junta de Govern els divendres, estem atrinxerats esperant la notícia catastròfica que aquell divendres el Consell de Ministres ens fa arribar, diguem-ne, no? Interpretacions cada vegada més restrictives d'aquest tipus de decrets, no podem contractar ningú, si fem una bona gestió i aconseguim estalviar diners de partides per intentar destinar-los a determinades prestacions socials o a determinats projectes que ajudin a la reactivació econòmica del nostre municipi, l'estat espanyol ens obliga a utilitzar aquests diners que hem estalviat fruit d'una bona gestió per pagar prioritàriament el deute que hi ha amb els bancs, encara que el deute que hi ha amb els bancs el tinguem negociat de tal manera que no estem obligats a tornar-lo en aquell moment. Per tant, tot plegat és un disbarat gegantí i hem de gestionar una situació extremadament difícil. I una de les maneres de gestionar això és precisament explicar als ciutadans els molts límits amb els quals ens trobem a l'hora de fer-ho, perquè si els ciutadans no entenen en quina mesura estem coercionats els ajuntaments, clar, tampoc no entendran res del que passa al seu voltant i no podran prendre cap determinació per intentar solucionar el problema. Tenen la sensació que no estan gestionant com vostès voldrien, condicionats per tota aquesta situació econòmica, per tant, no? I tant. És a dir, esclar que tenim una sensació de que se'ns tracta com a nens petits. Però vostè abans parlava d'autocrítica, no? Parlava d'autocrítica en el sentit de que en cal, i és cert, no? És a dir, segurament hem comès un error gravíssim en aquest país. Jo vinc del món de l'empresa i clar, a ningú se li acut convertir ingressos extraordinaris en despesa fixa, no? I molts ajuntaments, degut al temps que va durar aquesta situació positiva de l'economia, ajuntaments i administracions superiors, totes, Generalitat de Catalunya, fins i tot l'Estat, van convertir ingressos que eren extraordinaris, productes d'un moment econòmic important, com era el de la bombolla immobiliària, i el d'una situació que permetia que els ingressos, tant els que provenien de l'Estat com els que venien directament pels ajuntaments, doncs fossin uns ingressos molt sucosos, doncs es van convertir en despesa fixa. Avui, quan han caigut en picat aquests ingressos, els ajuntaments no sabem d'on treure recursos. I ja hem escanyat moltíssim tot allò que es podia escanyar. I en canvi, per sobre n'hi ha algú, que és l'Estat, que decideix que puja l'IVA. Però cada vegada que l'Estat apuja l'IVA, escolta, l'Ajuntament de Mataró és 1 milió més que hem de pagar d'IVA. I l'Estat no ens dona 1 milió més, al contrari. La primera notícia que em van donar a mi quan vaig arribar a l'alcaldia el maig del 2011 és, escolta, hem de tornar 8 milions i mig d'euros de la PIE del 2008 a l'Estat. No, ja te't donaré 5 anys per tornar-lo. Escolti, però és que si han caigut en picat, com ho faig, no? I una darrere l'altra. És cert que els ajuntaments, i en el cas del de Mataró jo faig autocrítica,
perquè hi ha una situació econòmica. Nosaltres tenim un pressupost de 110 milions d'euros, amb un deute de més de 300 milions. Nosaltres paguem 29.000 euros diaris d'interessos. Això són molts diners. I és cert, hi hem de fer autocrítica. Els polítics potser no hem sabut gestionar com calia. El mateix que li ha passat a Catalunya, i per això ens trobem en aquesta situació. Jo a vegades quan sento, i ara parlarem de les transferències que venen tant de la Generalitat com de l'Estat, no? Quan sento que la Generalitat ha d'escometre per el pressupost aquest del 2013 un ajust podria ser, si no s'afluixa el tema del dèficit, que sembla que almenys no hi ha cap intenció per part del govern de l'Estat, de 4.000 milions d'euros. Escolta, jo faig números amb el pressupost de Mataró i dic, escolta, això són 36 ajuntaments, el pressupost de 36 ajuntaments com el de Mataró. Si l'Ajuntament de Mataró té 1.378 treballadors, més els indirectes de la neteja, etc., posi 2.000 persones que viuen directament d'aquest pressupost donant serveis al ciutadà. I Catalunya ha de reduir, ha d'ajustar 36 ajuntaments com el de Mataró. Això és una castanya a l'economia brutal, amb una economia que els genera aquests diners i que se'n van a l'Estat i que en lloc d'ajustar l'Estat ens els fa ajustar nosaltres. Però amb què ajustem? En neteja, en educació, en sanitat... Finalment en serveis als ciutadans, no? És a dir, per tant, nosaltres que prestem aquests serveis que són directes en el ciutadà, que traiem diners ja de les escoles bressol, dels programes de suport que podem fer per posar-los a benestar social, per atendre, com deia l'alcalde de Mollet, a les persones que tenen necessitats de menjar, a persones que poden necessitar un sostre perquè han estat desnonats, ja no podem més. En els ajuntaments no se'ns pot apretar més. Com a mínim volem que se'ns tracti d'una manera més digna de la que estan fent avui, perquè no pot ser que cada divendres, com deia el company Junqueras, tremolem per veure quina és la que ens caurà en aquest moment. Si tinguéssim un finançament adequat a l'esforç que estem fent, això no passaria. Si l'Estat ens reclama més impostos, per exemple, a través de l'IVA que paguem, ens ha de poder retornar aquests diners. Sí, Montràs? Sí, en el fons tots acabem estar-hi d'acord perquè patim aquesta situació. I això ho vivim moltes vegades en aquesta taula, quan convoquem alcaldes, és a dir, més enllà dels colors polítics hi ha molta coincidència. No vull desmereixer cap responsable polític d'altres administracions, però el que deia abans, nosaltres toquem a la nostra gent, la toquem cada dia. I és cert tot el que estem comentant. Ara, a l'estat espanyol, molt bé, a l'estat espanyol ens dona un caramel, perquè aquest any ens puja els ingressos, però l'any vinent ens traurà el caramel i ens ofegarà una mica més. A l'estat espanyol ens augmenta els ingressos, que pràcticament és la compensació, pràcticament, de la pujada de l'IVA que explicava l'alcalde de Mataró. A l'estat espanyol, amb aquest concepte que és el seu full de ruta únic i exclusiu d'austeritat, per alguns, perquè per altres no n'hi ha cap d'austeritat, ofega el que molt bé deia l'alcalde de Mataró, és que pensa que nosaltres som una subdelegació del govern de l'Estat. Nosaltres som càrrecs electes, escollits democràticament pels nostres ciutadans. I, per tant, amb perdó, una mica de respecte. Però, a més, hem d'afegir altres coses. És a dir, quan un marca prioritats en la situació actual, també, si em permeteu, també es poden marcar des de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat de Catalunya també té alguns marges. Cert és que el govern de l'Estat ofega les comptes del govern de la Generalitat de Catalunya. No és menys cert que hi ha despeses de la Generalitat de Catalunya que les podria prioritzar en altres àmbits on les prioritza. I, per tant, té marge? No, tant com voldria. Però no és menys cert que està clar que la Generalitat ha de mantenir uns serveis públics d'informació de qualitat, però no és menys cert que no pot enviar recursos extraordinàriament importants a mitjans de comunicació privats. Per tant, aquests recursos en àmbits de priorització, probablement millor que dedicar-los a augmentar els ajuts que hi ha per escoles bressol, a augmentar la dotació que hi ha per serveis socials, a augmentar allò que sí que realment necessiten els ciutadans i ciutadanes de Catalunya. I per tant això no treu l'altre, cuidado, que no es confongui. És dir, tots, com deia molt bé l'alcalde de Mataró, fins i tot els mateixos alcaldes, I per tant jo soc alcalde des de l'any 2004 i soc responsable del govern municipal des de l'any 91. Clar que hem comès errors, sense cap mena de dubte. Tots els governs. Ara, intentem desgranar el tema. Govern de l'Estat ens està ofegant. Té una visió única i exclusivament mercantilista de la societat, economicista de la societat. I això és una vergonya tenir un govern d'aquestes característiques. Però atenció també, això està ofegant a les despeses, als ingressos que té la Generalitat de Catalunya i que té el país. Ara,
cuidado amb els diners que té també el govern de la Generalitat de Catalunya a l'hora de prioritzar, perquè aquí jo crec que hi ha algunes despeses que ens les podríem estalviar i que les hauríem de prioritzar sobre l'àmbit de l'ocupació i de serveis socials. Senyor Junqueras. Doncs en gran mesura d'acord, diguem-ne. Tot nivell de despesa sempre és perfectible, sempre es pot millorar. En tot cas, també és evident, per exemple, que la setmana passada el Parlament Europeu aprovava un seguit de recomanacions cap a l'estat espanyol, a la qual li deia que havia de flexibilitzar el sostre de dèficit, perquè el que fa l'estat espanyol és dir que ell sí que es pot endeutar i, en canvi, les administracions no estatals, comunitats autònomes i ajuntaments, no només no es poden endeutar, sinó que cada vegada els hi estreny més al marge, de tal manera que ens imposa l'estat espanyol a la Generalitat de Catalunya i als ajuntaments una política de contracció d'aquesta despesa que té uns efectes catastròfics sobre els serveis socials, sobre l'activitat econòmica. I la tragèdia és que el govern espanyol ni escolta els ajuntaments, ni els alcaldes, ni els ciutadans, ni les comunitats autònomes, ni el Parlament Europeu, ni a ningú. No escolta a ningú. I la setmana passada el Parlament Europeu es recomanava a l'estat espanyol, per exemple, suspendre la compra d'armament mentre estiguem en una situació de crisi com la que estem. I l'estat espanyol què fa? Es gasta 28.000 milions d'euros en la compra d'armament. 28.000 milions d'euros, que és 7 vegades més que tot el que ens obligarà a retallar a la Generalitat de Catalunya l'any que ve. És que és esgarrifós. O que l'Estat, o per exemple, el Parlament Europeu li recomanava a l'estat espanyol rebaixar la despesa en matèria de política de defensa. L'estat espanyol es gasta 47 milions d'euros al dia, 47 milions d'euros al dia en polítiques de defensa. Pensi que en 10 dies del pressupost del Ministeri de Defensa a Catalunya no hi hauria cap retallada educativa, ni una. Ni una. I per tant, clar, és que al final això és un insult a la dignitat dels ciutadans i a la intel·ligència dels ciutadans. Per això és tan important que tots els alcaldes, el de Mataró, el de Mollet, el de Sant Vicenç dels Horts i tots plegats, fem aquest esforç d'explicar als ciutadans, perquè els ciutadans han de ser conscients d'aquesta situació i ens hem d'ajudar entre tots, alcaldes, ciutadans, etc., a trobar solucions davant d'aquest fet. De fet, la declaració de sobirania i pel dret a decidir que aprovava el Parlament de Catalunya ha estat un dels fets destacats de l'actualitat d'aquesta setmana. Molt breument ja per acabar, perquè ens queda tan sols un minut, m'agradaria que féssim una valoració de com el món municipal ha entrat també en el joc d'aquest moviment al voltant de la independència de Catalunya, perquè també ha estat el moviment municipalista un d'aquests motors, no? de mirar molt propera a l'hora de posar en marxa aquest procés que s'ha anat estenent, no? Per tot el país i per tot el territori. Molt ràpidament. Miri, escolta, és que el municipalisme és on comença tot, perquè la gent té un lloc de residència i és allà on es produeixen les primeres manifestacions, les primeres conferències, on es viu dia a dia. És a dir, això no és una cosa... Aquesta declaració de sobirania no sorgeix d'unes persones que baixen d'una galàxia, són persones que viuen a les nostres cases, als nostres pisos, als nostres carrers, i que producte d'aquesta situació d'angoixa i aquesta voluntat d'emancipació nacional són les que diuen ja n'hi ha prou, a partir d'aquí hem de construir un futur diferent, perquè el que tots estem d'acord majoritàriament al país, que tal com anem no anem bé. Ràpidament, en 10 segons, molt ràpidament, sí, Montràs. No, absolutament d'acord el que deia l'Oriol Junqueras, és dir, fixeu-vos, el govern de l'Espanyol es gasta tota aquesta despesa militar, una part d'aquesta despesa és per indemnitzar a l'empresa del ministre de Defensa, d'indemnitzar el ministre de Defensa, i a més provoquen una amnistia d'aquells que han defraudat a tots els ciutadans de tots els racons d'Espanya i també de Catalunya, entre ells alguns militants del Partit Popular, i per tant, si em permeteu, és una vergonya estar governats pel Partit Popular a nivell espanyol. I per tant, no tant el concepte eteri de govern, sinó del Partit Popular, que ara mateix té la majoria absoluta, i quan preguntes als nostres ciutadans si els han votat, ningú els ha votat, però tenen la majoria absoluta. I això ens està ofegant a tots i fonamentalment a la classe més feble de la nostra societat. 10 segons per tancar, senyor Junqueras. El futur de Catalunya estarà millor en mans dels ciutadans de Catalunya que en mans dels dirigents del Partit Popular, que són els que governen l'estat espanyol per majoria absoluta. Josep Montràs, alcalde de Mollet del Vallès, senyor Oriol Junqueras, alcalde de Sant Vicent dels Horts, senyor Joan Mora, alcalde de Mataró, moltíssimes gràcies per compartir aquest matí de ràdio amb tots nosaltres en condició de tertulians ocasionals. Molta sort. Moltes gràcies. Gràcies.